Miquel Iceta ha arribat a Granollers en plena actuació policial pel presumpte finançament il·legal de Convergència. Sobre aquest tema, el secretari general dels socialistes ha estat molt crític amb les teories conspiratives contra el procés sobiranista. Del 3%, el primer que en va parlar públicament va ser el president Maragall en una sessió en el Parlament. No hi havia ni procés sobiranista, per tant, eh, el cas Palau sorgeix quan encara no hi ha tampoc un procés sobiranista en marxa. Nosaltres el que demanem a tothom és la serenitat de veure les coses amb objectivitat, de deixar que la justícia pugui treballar. Actualitat a banda, i set ha estat a Granollers per assistir al Consell de Federació dels Socialistes Vallesans, on ha destacat el paper del partit a la comarca amb les dues alcaldies de Granollers i Mollet, i set ha donat ànims als militants per fer un bon paper a les eleccions estatals, crucials, diu, pel futur de Catalunya. Si el que volem realment és obrir un escenari de diàleg, de negociació, de pacte, d'acord entre les institucions catalanes i espanyoles, necessitem un govern d'Espanya molt diferent al que hem tingut els darrers quatre anys. I, per tant, el nostre repte és fonamentalment aquest. En aquest Consell s'havia de triar el Vallès Arnau Ramírez com a candidat de la Federació a les llistes socialistes del Congrés. El nom s'haurà de ratificar dissabte en el Consell Nacional.